Acabem el fantàstic viatge per Eslovènia a la capital del país, Ljubljana. Una ciutat bellíssima, de colors tendres, com hi ha les cúpules i la façana de Sant Nicolàs, la catedral del 18 barroca. La porta de bronze recull la història del poble eslovè. A propet, a la plaça, l'Ajuntament convida a entrar i admirar l'interior. És molt acollidor, molt artístic. Començat al XV d'estil gòtic, l'actual barroc és del segle XVIII. Sortim per recórrer carrers i ponts. L'elegant triple pont ens porta a l'església de l'Anunciació. La façana és preciosa, l'interior impacte. El conjunt de frescos, l'altar, són considerats símbol del patrimoni artístic eslovè. Sortim a la plaça Prešernov i ens deixem portar per la màgia especial de l'entorn. Pel canal, el riu Lubinica, també en diuen el riu dels 7 noms, et porta per tota la ciutat. Ei, un drac! Parada obligada al pont dels dracs. Sembla que tinguin vida. És un pont singular, sorprenent i harmònic. Continuem passejant. En un racó idíl·lic d'una plaça a prop del riu, el ritme festiu d'una banda ens fa ballar. I continuem pel centre històric. Al fons, el castell ens diu que ens espera. Sí, però parem a la romàntica estàtua de Prešeren, el poeta, prop de la universitat, un elegant edifici històric. Continuem passejant. Tot és ple d'activitat. I el castell ens continua dient: «Ei, que us espero!» Sí, ja hi anem. El funicular ens hi puja i alhora que ens dona unes vistes impressionants de Ljubljana. Dalt del castell, els miradors ens mostren tota la gran extensió que té. És molt gran, més de 300.000 habitants. El casc històric destaca pels colors suaus i l'estructura acollidora al voltant del castell, que ja hi som. Anem entrant a poc. Falten ulls per admirar-ho tot. És una renovada i grandíssima fortalesa medieval, el símbol de la ciutat. Començat a l'època romana, ha sobreviscut batalles, invasions, destruccions, reconstruccions. És un lloc molt romàntic, amb un gran pati d'armes, amb una arquitectura molt cuidada, harmoniosa i amable. La torre és d'una senzillesa preciosa. Es manté en la presó els espais originals que ara expliquen la història que guarden. Anem recorrent espais, admirant-ho tot. Pujant, mirant pel mirador, baixant, per entrar a la preciosa capella gòtica de Sant Jordi del segle XV. No hi ha cap racó que et deixi indiferent. Tot és molt bonic, acollidor. Hi ha un canó austro-húngar i un museu molt important. I encara el més sorprenent pel contrast en aquest entorn històric, un espectacle de videomapping on es projecten quadres de famosos pintors impressionistes com Ivan Groar, que vam conèixer a Espònia Sorica. Un espectacle al·lucinant. Tornem al passat, admirant els pous de terra i l'art del Museu del Castell, amb pintures carismàtiques com aquesta dansa macabra.
Abans de marxar, pugem a l'altíssima torre. Una darrera mirada des de dalt. Tornarem, Ljubljana, segur.